O vull una guia pràctica sobre el manteniment essencial del vehicle. Vinga, som-hi. Unes comprovacions ben simples poden estalviar diners i, sobretot, evitar problemes greus. Perfecte. Doncs anem a repassar els 4 punts clau. Pneumàtics, oli, líquids i visibilitat. Per què és tan important? Doncs per la seguretat i per estalviar. Una combinació perfecta. Comencem per allò que ens connecta a la carretera, els pneumàtics. Cal recordar aquesta xifra. 1,6 mil·límetres. És el mínim legal per al dibuix de les rodes. Una ullada ràpida ho dir tot. Amb el dibuix gastat, el risc enmullat es dispara. Compte. La pressió sol estar entre 2 i 3 bars. Si és la correcta, s'estalvia i l'adherència millora. El més important, revisar la pressió cada mes i sempre amb els pneumàtics ben freds. Molt bé, ara toca obrir el capó. Anem a veure com estan els líquids, que és un tema clau. L'oli és la vida del motor. Si en falta o està en mal estat, podem tenir un problema seriós. Seguir aquests passos garanteix una bona lectura. Recordem que és el líquid més important del motor. I ara, el refrigerant. És bàsic per evitar que el motor s'escalfi massa. Un sobreescalfament pot ser fatal. I sabeu què és el millor? Que són comprovacions visuals superràpides. Es fan en un moment. I l'última revisió, però no menys important, la visibilitat. Veure-hi bé i que ens vegin és fonamental. Només cal fer una volta ràpida al cotxe per comprovar que tots i cadascun dels llums funcionen. I atenció als eixugaparabrises i als retrovisors. Per conduir amb seguretat, la visió ha de ser perfecta. Perfecte. Doncs ara ajuntem-ho tot i creem una rutina senzilla que es pot fer a casa. Ja ho veieu, pneumàtics, oli, líquids i visibilitat. Amb 4 punts tenim una revisió bàsica completa. Si convertim això en un hàbit mensual, la conducció serà molt més segura i fiable per a tothom.